Hola a tots i a totes, benvinguts a aquest tercer vídeo des d'aquí, des de Seattle. Espero que el gaudiu molt. Ja sí, abans de començar m'agradaria donar les gràcies al meu bro, perquè a l'últim vídeo em va ajudar amb la música, també al Pau per ensenyar-me la funció d'estilo de capa del Photoshop i a visca.com per ajudar-me amb els subtítols dels meus vídeos. I ara sí, sin más dilación, entra vídeo. Bueno, doncs no sé si ho heu vist, però a l'últim vídeo el vaig subtitular en anglès perquè just abans de començar a fer aquests vídeos vaig estar pensant molt a veure en quin idioma ho volia fer i al final vaig decidir que ho faria en català. Però clar, també tinc amics que no parlen el català, per tant no em poden entendre. I llavors vaig estar pensant i vaig dir, vale, tots els amics que tinc que parlen castellà també parlen anglès. Així doncs, he decidit subtitular els vídeos en anglès perquè així els meus amics que no parlen el català doncs els puguin entendre i puguin seguir les meves aventures. Avi Miquel, hem cobrat! I ho dic així de feliç perquè el meu avi, l'avi Miquel, que és el papa del meu papa, quan va saber que venia aquí als Estats Units a treballar, doncs el primer que em va dir, us l'heu d'imaginar així amb un palillo, amb una camisa així està per casa, així una mica mig oberta, i amb unes ulleres així grans de pasta, d'aquestes que porta així una mica la gent gran, dient-me: vigila, que encara et fotran en un autobús, et segrestaran i et faran treballar a un bordel. Bueno, doncs sí, aquest és el meu avi Miquel. I avi, tranquil, que estic bé, que tinc feina, que m'han pagat i que sobreviuré. Referent a l'alcohol que vaig tenir a l'últim vídeo, doncs bueno, he estat investigant i no n'he tret l'aigua clara. Us deixaré tots els links que he consultat aquí baix a la descripció. Jo us convido a que ho investigueu i si ho trobeu, m'ho dieu. Tinc un nou horari. Ara en lloc de treballar dilluns, dimarts, dimecres i dijous, treballo dimarts, dimecres i dijous de 8:45 a 2:15 i dimecres de 8:45 a 2:45. Ja he viscut la meva superprimera experiència High School Musical. Van fer una assemblea ara fa 15 dies a l'institut i estaven allà tots els alumnes, van fer competicions entre ells així de mímica, guerres de cançons, i llavors també van sortir les cheerleaders, van fer allà un espectacle. I també hi havia tota la banda tocant, bueno, que flipes. I a més vaig anar a un partit de futbol americà i a la mitja part va sortir tota la banda de l'escola, tota, a fer-nos un superconcert allà al mig del camp. Vull dir que flipes! Cada dia a 9:45 del matí es fiquen així d'empeu tots i tots tenen una bandera dels Estats Units allà a l'aula i reciten això que us deixaré aquí. I llavors es fiquen aquí la mà al cor, ho reciten i llavors es tornen a seure i ja podem continuar la classe. Aquest primer mes he estat traient molts alumnes a l'aula i llavors els anava traient en grupets de 4 o 5, llavors doncs els anava fent preguntes i una de les preguntes que els hi feia era: uah, doneu-me idees per disfressar-me per Halloween, perquè no en tinc. I llavors, bueno, sí, em van donar unes quantes idees, però a més també m'anaven dient tope: no et disfressis de pallasso, no et disfressis de pallasso, no et disfressis de pallasso. I jo, però per què? I em deien: perquè et poden matar. I de cop veig al Facebook una notícia que hi ha un pallasso d'aquests a Manresa. I jo, uli, que fort, que aquesta moda dels pallassos ha arribat a Manresa. Que fort! Sabíeu que Halloween és una tradició celta? Ells es disfressaven així amb pells d'animals que caçaven i tal, perquè la nit del 31 d'octubre, que la mort o els esperits els anaven a visitar, doncs ells es disfressaven així per espantar-los i perquè no tornessin. Va començar una mica això de les disfresses, en tot aquest tema d'espantar la mort, i bueno, ara s'ha convertit en el carnaval de novembre que f***es. Només es disfressen de por els de fora, perquè diuen: uau, és Halloween, ens disfressarem de por. Tio, vaig demanar l'altre dia a l'insti si una noia de 15 anys si s'havia disfressat aquest finde, i em diu: ah, sí, d'àngel. I jo, uau, d'àngel, que guai, no? Perquè t'imagines un àngel aquí, així, com amb doble sang i tal, perquè clar, és Halloween. Dic, un àngel bonic o un àngel mort? I diu: ah, no, bonito, bonito. Aquí no es disfressen per res de coses de fer por. Jo també em vaig disfressar. Vaig anar a una casa que m'havia convidat algú, que l'havia convidat realment algun propietari de la casa, i vam anar allà a celebrar el Halloween i llavors tothom anava disfressat, però evidentment ningú anava disfressat de por. Hi havia una Alicia al País de les Meravelles, un Pikachu, un gat. Dilluns
vaig anar a fer trick or treat amb la família de la Vega. Total, que vam dir, anirem al centre de Seattle i arribem allà i ja estaven totes les botigues així posàvem més o menys amb la porta oberta, llavors els nens anaven tots amb una galleda, anaven entrant a les botigues i anaven dient... No, és que de fet no deien ni res, saps? Així somreien, ensenyaven la galleda i llavors el venedor els deia Happy Halloween i els nens pillaven 2 caramels els que aquella botiga tenien i se'ls fotien a la galleda i marxaven, vull dir, és que ni deien trick or treat. Quan vaig acabar d'estar amb aquests nens, em van portar a casa meva i de cop truquen al timbre i li vaig dir al Marc, Marc, ho puc fer jo? I em va dir, va, sí, fes-ho tu. I llavors vaig obrir la porta i llavors ja hi havia un nen i em diu, trick or treat, i vaig dir, bueno, va, treat, i li vaig donar coses que teníem per allà a casa. I de cop li dic al Marc, uah, ara el proper que vingui, en lloc de dir-li treat, en lloc de donar-li caramels, li diré, va, fes-me el trick. I no va venir ningú més. I vaig pensar, bueno, doncs demà a l'Insti ja demanaràs quines feien els nens que ara estan allà quan eren petits. Arriba l'endemà i llavors superemocionada els demano quin trick fèieu o quin trick teníeu pensat quan éreu petits. Perquè clar, evidentment, no pots anar porta per porta a demanar canvis sense tenir un trick pensat, perquè clar, si demanen el trick doncs has de poder fer. I em diuen, què dius? Però si això del trick no es fa, si evidentment preferim els treats. I jo, tio, però en sèrio no teníeu cap trick pensat? Tallar les plantes del jardí a algú? I deien, ala, però què dius? Sí que esteu bojos allà. I llavors els dic, vale, doncs digueu-me quins tricks més o menys allò. I diuen, bueno, doncs ho de tirar els ous, tirar paper de vàter a les plantes... I bueno, clar, això realment aquí a Seattle és una mica... Però llavors, com que normalment plou, doncs llavors és una merdeta treure-ho tot plegat. Ai, que fuerte que el proper vídeo que faci hi haurà nou president aquí als Estats Units. A veure qui serà. Per conèixer gent aquí, vaig a festes que m'han convidat, que l'han convidat, que l'ha convidat algú de la casa, Meetup, i també estic utilitzant el Tinder. Ja vist, això que estic dient ara són coses que té el meu mòbil, llavors ja sabeu que ara els mòbils ho saben tot. I llavors jo li he dit al meu mòbil que sóc a Seattle i llavors ell ja em busca gent que té ganes de fer coses i llavors quedem. Llavors anem a fer alguna excursió o anem a algun restaurant o... És que ara avui en dia els mòbils són superintel·ligents, ja ho veieu. I res, i fins aquí el tercer vídeo, espero que us hagi agradat molt. Jo m'ho passo molt bé fent-los, que ho sapigueu, i encara més rebent missatges vostres dient que us agraden molt, que rieu, que espereu amb ganes el següent, això m'anima molt a seguir-los fent. I espero que tots i totes estigueu super bé i us envio una abraçada i un petó ben fort.